Doncs vinga, som-hi. Som a dimecres, avui 14 de maig de 2025. Engeguem una nova edició de l'Espai de la Comunalitat de Calafell. És la Comunalitat en xarxa. Ens acompanya una de les tècniques. És la Maria Penya. Maria, molt bon dia. Bon dia, Ferran. Què tal, com estàs? Doncs bé, aquí de dimecres, amb molta calor. Sí, ja comença a apropar-se a l'estiu. Ja hem fet el canvi d'armari i tot. Sí, tot? Molt bé. Sí, perquè ja no... Bé, això ja no va aguantem. bé. Jo, mira, el que té els canvis d'armari d'època és que té refredats com el que porto sobre. Per la qual cosa... Molts ànims, Ferran. Sí, gràcies. Tenim convidada. De què parlarem avui? Anem a presentar la nostra convidada. Avui hem convidat a la Noelia Embuena, que és la professora encarregada de l'assignatura Emprenedoria de Serveis Comunitaris de l'Institut Camí de Mar. Bon dia, Ferran. Hola, Noelia, benvinguda. Assignatura d'Emprenedoria. Així et presentava la Maria. Què és això de l'assignatura d'Emprenedoria? Explica'ns, Noelia. Bueno, l'assignatura d'Emprenedoria és una assignatura que fem a tercer de l'ESO i el que tractem és que intentem que els alumnes sàpiguen identificar una miqueta les oportunitats de l'entorn, no? Treballen en equip, veuen com evoluciona la societat i quins reptes els planteja el medi i com fer front a ells d'una forma una mica més proactiva. També el que intentem és que identificar-ho sempre amb la societat més propera de l'alumne, és a dir, en aquest cas, Calafell. I per sort tinc aquí a la Maria que treballa en la comunalitat i podem fer projectes juntes. Sí. Clar, si tenim una assignatura, tenim uns alumnes, no? Exacte. A qui va adreçat tot això? Clar, tot això té un inici una mica diferent a lo que avui venim a parlar. Jo no sé si el Ferran sí que ho recorda, però fem un recordatori. Anem a fer un... Sí. Quan va començar la comunalitat i la primera edició, un dels projectes que va néixer era l'arxiu de memòria oral, que era recopilar una mica la informació de la memòria oral de tot el procés socioeconòmic de Calafell. Aleshores, primer any vam fer entrevistes a Calafell Platja i Calafell Poble, i aquest any vam començar, de fet, fent entrevistes però a comerços locals del territori perquè els alumnes poguessin saber com ha evolucionat, quina és la situació actual, valorar el comerç local front les grans infraestructures d'aquí de territori. Però vam creure que es podés quedar una mica coix el projecte i li hem donat un canvi. A veure, Maria diu que hem fet un canvi també perquè també hem fet un canvi d'alumnat. L'assignatura d'emprenedoria és quadrimestral. Aleshores, el primer trimestre vam treballar amb els alumnes este treball de les entrevistes que va sortir molt bé. Va sortir molt bé, sí. De fet, podem explicar una anècdota. Alumnes de l'Institut Camí de Mar, oi? Sí. Això em sembla que fins ara no havíem dit, em sembla. Sí, alumnes de l'Institut Camí de Mar, sí. De tercer de l'ESO, que tenen uns 14, 15, alguns 16 anys. Molt bé. Val? I l'anècdota va estar molt interessant. Sí, és molt interessant. Ho fem així com una mica públic, no? Vam entrevistar diferents comerços i un dels comerços va ser Electrodomèstic Ricard. I llavors fent aquí l'entrevista, de fet la fèiem a aquella sala, amb la ràdio de Calafell Ràdio, gràcies, que ens la va deixar, va sortir, hi havia un noi que deia, jo ja tinc 16 anys, i van dir, ostres, doncs tu ja pots treballar. Sí, i a més a l'entrevista s'escolta, doncs fes-me el currículum i m'envies, no sé. Estem buscant algú del teu perfil amb 16 anys que vulgui començar a treballar. Doncs total, que aquest noi comença a treballar al juliol. Mira que bé. Sí, i és guai, perquè al final l'apropes al comerç local, ell també té un benefici i comença a treballar, però clar, és només un cas aïllat, perquè en aquest cas té 16 anys, però com deia la Noelia, tenen 14-15, per tant no estan en edat de treballar. No, però el feedback que he rebut dels alumnes és molt positiu. De fet, s'han implicat molt amb el comerç local de Calafell i han vist la importància que té aquests petits comerços i sobretot avui en dia que hem d'ajudar-los una miqueta. De què consta aquesta assignatura d'emprenedoria? A part d'aquesta vinculació amb la comunalitat, què és el que feu? Quines activitats consten o es fan en aquesta assignatura? Si vols t'expliquem una miqueta el que anem a fer ara. Sí. Aquest quadrimestre el que anem a fer és, junt amb la comunalitat, treballar amb el banc de temps de Calafell. Val? Sorpresa. Sí. Aquest divendres mateixa vindran de Coccitània, vindrà el Guillem, i ens farà una xerrada sobre economia social i solidària, que és un altre tipus d'economia més pareguda a l'intercanvi, que oferim temps, oferim alguna cosa a canvi de temps. I així no es tenen en compte els diners, etc. I implicarem els alumnes així.
I durant el divendres 30 i el divendres 6 de juny, anirem a la Sínia i els meus alumnes, els alumnes de l'Institut Camí de Mar, faran algo per a aquestes persones. Pues, uns faran un taller d'activitats, uns altres van a preparar-se esports de mobilitat per ajudar-los, altres lectura en català, lectura en castellà, i bueno, a canvi de regalar temps al banc de temps per a gent que ho pugui necessitar. Quines impressions tenen aquests nois? Com s'involucren i què els hi sembla la idea de participar en aquest banc de temps? Bueno, els va encantar, la veritat. De fet, jo inclús vaig estar sorpresa perquè sempre són una mica xerraires, no?, a classe, i quan els ho vaig explicar, els vaig dir la idea, Maria i jo havíem pensat en unes 4 idees, vaig tindre que tancar les idees dels alumnes, dir, 10, 12 idees, dic, no podem fer tantes. Nois, calma, però... Idees com quines, Noelia? Bueno, pues, música. Hi ha uns alumnes que van fer un taller de música on presentaran música de diferents èpoques i diferents països. Altres, un taller d'escacs, un taller de manualitats, un taller d'història, taller de poemes. Tot això ha sortit dels alumnes. Idees molt diverses, no? Molt diverses, sí, perquè a més el que programa... Perdona, que no t'estic digues. El que banc de temps també, projecte, el que fa és que cada alumne té una iniciativa i desenvolupa la seva pròpia inquietud, i això està molt bé, la veritat. És una manera de... Ho parlàvem abans, no? És una manera d'apropar-los a una realitat, perquè a vegades, jo no sóc mestra i no ho seré, bueno, no sé, mai se sap, però no porto idea, suposo que a l'aula tens unes inquietuds i coneixes unes coses, no? Una teoria, en aquest cas, no? Com funciona l'economia, què és una cooperativa, que és el que parlarem una mica divendres a nivell general amb Copsetània, però clar, tu surts al carrer i veus unes altres realitats, i aleshores, clar, a la Sínia hi ha molta gent amb unes necessitats molt específiques o molt diverses. Estem parlant de persones en el centre de dia, entenc, no? Persones ja d'unes edats, amb unes necessitats. Per això, jo què sé, al taller de música no els hi podem ficar Bad Bunny, perquè no... Bueno, no connectaríem potser amb aquestes generacions. A mi si m'ho fiquessin potser tampoc acabaria de collar, no? No, a mi tampoc, malgrat que per aquí a la sala tenim algú que és molt fan del Bad Bunny. Bueno, perdonarem, està molt bé Bad Bunny, I Mirolisme, concretament. Ens hem ficat amb un berenjenal així sense querer ni beber-lo, Però, bueno, que ells puguin entendre que són persones grans, no? I també apropar-los, trencar amb aquest estigma de ets una persona gran, ja no fas res, o estàs sol, o ja no tens inquietuds. Clar, la diferència d'anys, si ells tenen 14, hi ha gent del centre de dia que tenen 80. Vull dir, és que són generacions superdiferents, que han viscut coses totalment diferents, i poder generar aquests espais. És el mateix que les entrevistes. Al final, el Memòria Oral també manteníem aquests espais intergeneracionals, que es coneixien i compartien una estona, però d'una manera potser més activa, no? Més dinàmica. Jo ressaltaria també les ganes d'aquestes persones grans al centre de dia, aquesta emoció a l'hora de compartir aquestes experiències amb els joves. S'involucren els joves, però també els grans que formen part del centre de dia, del centre de la Sínia, les ganes de compartir aquestes experiències amb aquests joves, no? D'empapar-se d'aquesta energia. Jo penso que hi ha aquesta sinergia, no? Uns i altres. Hi ha moltes ganes de compartir aquestes vivències. Sí. Surten una mica de la seva, potser, zona de confort, no? Totalment. Clar, rebre adolescents no és el mateix, potser... O sigui, a la Sínia hi ha joves, Sí. Però bueno, és un dia diferent, no és un dia sencer, seran 2 hores de taller, una horeta i mitja, així. Però és el que compartiran al llarg del quadrimestre o faran altres activitats? Això són uns dies o unes hores? En aquest cas, sí, hem fet només 2 dies. Sé que també és una mica prova piloto, perquè és la primera vegada que fem alguna cosa així. La idea, no? Abans ho parlàvem amb la Noelia, si funcionés, seria molt interessant poder mantenir aquest tipus de projecte amb els diferents grups dels anys vinents. Això que parlàvem, com que cada quatri són alumnes diferents, que tots puguin rebre, no? I jo què sé, que com passegin pel passeig de la Unió i vegin la Sínia, que no generi aquell estigma, saps, envers la Sínia, que diu, ostres, és un lloc jo he anat, he fet activitats i és xulo, és divertit. Bueno, i també donar a conèixer el programa del Banc de Temps, que és molt positiu, sobretot per al municipi de Calafell, i jo li deia a Maria que si no fos per ella jo no l'haguera conegut, i els meus alumnes igual, i saber que hi ha un espai on jo puc anar i, per exemple, jo com a professora, fer una classe d'economia
a canvi de res, a canvi de simplement ajudar i saber que hi ha una hora disponible i no sé, m'invento, no? Però si algun dia jo necessito saber o pintar la meva casa, igual hi ha algú disponible a ajudar-me a pintar la meva casa. Clar, aquests joves, a part d'aquesta experiència que compartiran a través d'aquesta assignatura, potser a nivell individual, a nivell personal, tindran la iniciativa, no?, d'interessar-se per aquest banc de temps i dir, doncs jo vull participar, jo vull oferir alguna experiència, doncs a vegades a canvi de res, no? Perquè això és un feedback, no? Normalment aquesta és la idea, però a vegades no esperen res a canvi i el fet de compartir aquesta experiència amb altres persones que al final són enriquidores, no? Clar, totalment. En aquest cas, no? Això la Carme Millán és l'experta en el banc de temps, no? Sí, exacte. No li traurem el protagonisme, però sí que és veritat. És la nostra dona de confiança al banc de temps, és qui ho porta endavant. Però clar, aquests alumnes el que faran, o sigui, que ells facin unes activitats generarà unes hores que aniran dins d'una borsa social. La borsa social del banc de temps és una borsa d'hores que es fan servir per persones que realment tenen situacions molt complexes i que no tenen hores per retornar-les, no? N'hi ha un cas, sempre ho ha explicat la Núria i la Carme, que va haver, no recordo quan, però una noia que era mare, que no tenia hores, o sigui, va començar a treballar i necessitava algú que anés a buscar la seva filla al col·le i clar, ella no podia fer-ho i tampoc tenia temps per retornar aquelles hores. Doncs durant un temps, gent del banc de temps, amb confiança, van anar a buscar la nena al col·le i aquelles hores van sortir de la borsa social. Aleshores, aquests alumnes, a banda de compartir aquests espais a la sínia, de dinamitzar una mica la gent gran, no?, amb diferents activitats, també estan fent un benefici a la societat, aportant unes hores perquè la gent que pugui necessitar faci ús. Entenc que aquesta assignatura d'emprenedoria, a part de la vinculació que té amb la comunalitat de Calafell, a nivell d'institut també feu altres activitats, no?, que no estan vinculades amb la comunalitat. Parla'ns una miqueta també què és el que feu fora d'aquest vincle amb la comunalitat, no, Elia? Bueno, pues jo, per exemple, a la meva assignatura d'emprenedoria el que fem també és treballar la creació d'idees amb els alumnes de l'aula, però idees que aporten, no?, a la societat de Calafell. Aleshores fem petits grups i cada grup, a poc a poc, mitjançant una sèrie de reptes que jo us vaig proposant setmanalment, van creant el seu projecte empresarial i surten idees, la veritat que molt curioses i molt interessants, i són idees que tenen que estar ubicades a Calafell, que tenen que ser respectuoses amb el medi ambient, etc. I, bueno, per exemple, una idea que va sorgir el trimestre passat va ser una discoteca totalment autosuficient i amb energies renovables. Saps que amb les petjades dels balls de la gent se subministrava l'energia, i això d'uns alumnes de tercer de l'ESO, que fan idees molt interessants. I bueno, sobretot és això, no?, treballar una mica la seva creació d'idees, el seu desenvolupament, que entenguin què és emprendre, què és ser un emprenedor, que no és simplement, bueno, m'invento una idea i a veure què, no, ha de ser una idea que funcioni, que aporti alguna cosa a la societat. I sempre intento que estiguem vinculats amb Calafell perquè, encara que ells no se n'adonin, quan els alumnes tenen o veuen ara, no?, que veuran amb el banc de temps o que han vist les entrevistes, que han col·laborat, que saben que és una botiga, que és un comerç local, l'aprenentatge que tenen és molt més significatiu i molt més durader, sempre. I en aquest cas tu, Noelia, que ets la mestra, com els valores? Parles d'aquest entusiasme, no?, d'aquesta vinculació i que s'involucren amb molta positivitat, per la qual cosa les qualificacions són positives, els valores... Home, com a mestra, clar, tot això al final no deixa de ser una assignatura. No, part de la nota és anar al banc de temps o col·laborar, i sí. També és un punt per motivar-los, però en general les notes són molt positives i inclús, ara no sé com anirà, però parle del passat, no?, del trimestre passat, em va sorprendre molt perquè alumnes que potser en el dia a dia a l'aula són més xerraires o es mouen més o has d'estar més a sobre, van ser les millors entrevistes i els que més intercanvi o feedback van tindre els entrevistats. Clar, és que jo em poso en el lloc dels alumnes al principi de curs, a veure quines matèries tindrem. Ui,
A veure, això d'emprenedoria, buf, quina mandra, no? Clar, després veus que allò que potser t'havies imaginat està agafant un rumb, un tarannà que fa aquesta vinculació, no? I al final és tan xulo disfrutar alguna cosa que al principi potser et semblava com una mica feixuc, no? Sí. Després, doncs, que hi hagi aquesta vinculació, aquestes ganes d'involucrar-se, no? Sí. I és maco, i sobretot amb això que dèiem del banc de temps. I també com a professora veig altra part dels alumnes, una part molt més emocional, més personal, com s'implica cadascú, és molt guapo. També, per exemple, en el banc de temps he descobert inquietuds d'alumnes que tenia a l'aula i que no sabia. Tinc 3 alumnes fans dels escacs i no ho sabia, altres de la història i no m'ho hagués imaginat. 2 noies que ballen estupendament i pues, bueno, descobrís altres coses d'ells. És molt maco, la veritat. Per cert, parlant d'aquest projecte de la memòria oral, aquesta última fase, amb aquestes gravacions on estaven els comerços vinculats, com va anar? Què sabem de tot això? En quin moment està? Perquè sempre ens agrada una miqueta saber si en algun moment aquestes entrevistes sortiran a la llum, les podrem escoltar. Aquí a vegades havien compartit també en aquest espai de la comunalitat aquests enregistraments o part d'ells. No sé si serà possible en algun moment abans d'acabar temporada, que estem ja a les últimes setmanes, no sé, o de cara a partir del setembre, per exemple. Bueno, hi ha com diferents fases, no? Les que es van fer durant la primera edició, que són aquestes més d'història pròpia, de Calafell Platja i Calafell Poble. Recordo amb persones doncs, d'una certa edat del municipi, del nucli del poble, també de la platja, no? Explicant una miqueta la seva experiència en el municipi. La idea és com crear un podcast, per dir d'alguna manera, no? I anar passant-les perquè la gent les pugui escoltar. Sí que és veritat que aquí entra un tema més burocràtic i és que aquests alumnes són menors. Per tant, clar, entre que arriben autoritzacions i tot plegat, per això s'allarga més i per això no parlem tant a la ràdio de l'Arxiu de Memòria Oral, és més per tema d'autoritzacions, però bueno, segueix viu el projecte. I pel que fa a aquesta segona fase? I aquesta segona, francament, hem de decidir exactament què fer. Jo, per mi, seria molt interessant doncs, poder fer càpsules de vídeo i àudio i penjar-les per donar a conèixer aquests comerços. Bueno, de fet, el projecte va néixer amb la voluntat, no?, d'alguna manera de com nosaltres podem ajudar aquests comerços locals. No? Vale, doncs si apropem, clar, no només apropes a un alumne, sinó que al final un alumne per anar a comprar també l'estàs apropant als pares. Aleshores, ostres, ja prens més consciència, saps, del comerç local, i si a més pots fer alguna publicació o pots crear alguna cosa més interessant mitjançant les xarxes, seria la clau. Però és això que parlem, de moment està una mica parat pel tema d'autoritzacions i bueno, perquè aquestes entrevistes, clar, s'han d'editar i jo faig el que puc, però no sóc gaire experta, la veritat. Menys mal que a Calafell Ràdio, amb això sí que sou experts. El projecte, en principi, era vincular aquests joves, no?, amb aquests comerços, aquestes experiències, però després, d'alguna manera, també els que ens agrada saber una miqueta què ha passat o escoltar-ho, també ens agradaria, doncs, si més no, doncs, que ens arribés alguna coseta. Sí, això serà potser una miqueta més lent, pel que deies, que necessita el seu procés, però en un moment veurà la llum d'alguna manera, no? Exacte, és la gràcia, Esteu treballant amb això. Perquè al final fer-les i tenir-les guardades, ho parlàvem amb la Noelia, i tenir-les guardades a un calaix no té sentit. Sí, l'experiència els joves ja l'han compartit, però que anés una miqueta, una passa més enllà, no? Exacte. I segur que molta gent de Calafell descobreix coses noves d'aquests comerços. Exacte. A mi em va passar, Que no només sigui enriquidor pels joves, sinó també que tingui alguna cosa que ens pugui aportar a la resta de la població. Doncs ho hem d'anar deixant. No sé si voleu afegir alguna coseta. La professora encarregada d'aquesta assignatura d'emprenedoria, la Noelia Embuena. Bueno, jo simplement agrair que estar aquí, estar molt a gust, la veritat. I res, que us animo a tots a emprendre, a crear idees i a col·laborar en el Banc de Temps, que penso que és una iniciativa molt maca de Calafell. Abans de tancar hem de dir que tenim els companys audiovisuals que estan enregistrant aquest espai de ràdio, que es podrà veure a través del nostre YouTube, al portal web de calafell.tv, per la qual cosa aquest és un espai que també podreu veure a través de... Vull dir, ha sigut una sorpresa. Ha sigut una sorpresa. Vull dir, però estan bé les sorpreses, no? Nosaltres també veníem una sorpresa quan t'hem dit, no, perquè el projecte vinculat al Banc de Temps. Com? Això aquí... Canvi.
Doncs gràcies a la Noèlia, gràcies per venir a Calafell Ràdio, i a la Maria Penya, és tècnica de la Comunalitat. Ens retrobem la setmana que ve? Ens retrobem la setmana que ve... Vindràs tu? Saps que ara no ho recordo? Podria ser. Aviat ens retrobarem. Sí, la setmana que ve o l'altra. És que com ens ho anem repartint, ja no sé quan ens toca. Ara feia temps, Maria, que no ens acompanyaves. Assumeixo en línia que feia temps que m'estaves caquejant de la ràdio. Ho sé. Maria, Noèlia, gràcies per venir a Calafell Ràdio. Fins la propera. Bon dia.